Bona tarda i en nom de l'Institut d'Estudis Eivissencs dar-vos a tots les gràcies per ser avui aquí en aquest acte de presentació del número 73 de la revista Eivissa. En primer lloc voldria agrair al Club Nàutic de Sant Antoni de Portmany, especialment al seu president, en Pep Torcires, l'amabilitat d'acollir-nos avui en aquest acte. Un acte que bona part dels que sou aquí heu assistit en alguna ocasió. Els darrers anys el número que presentam en la tardor i normalment el presentam a Vila, perquè sempre hi ha algun esdeveniment que us hi convida, però quan arriba finals de primavera, principis d'estiu, quan presentam el segon número, sempre el volem fer fora de Vila. I així darrerament hem anat per diversos pobles. Enguany teníem molt clar que havíem de pujar a Sant Antoni, per diversos motius. El principal d'ells era el centenari de la Societat Esportiva Portmany. I és que no només coneixíem que Portmany complia 100 anys, que això es diu molt fàcil, sinó que a més el propi club ens va adreçar un escrit mesos enrere demanant-nos a l'Institut d'Estudis Eivissencs veiem si podíem fer alguna cosa conjuntament. I vam pensar que sí, la primera ocasió que poguéssim ho faríem. A part hi ha un altre motiu per venir aquí, i és que en Marià Rafal, Maria Torres, assegut al meu costat, que és habitual col·laborador de la revista Eivissa, ens va proposar un article sobre el centenari del Portmany. Per tant, vam dir, això està fet. Hem de venir a Sant Antoni a presentar la revista, varen demanar el Club Nàutic i molt amablement hi ha accedit. Estem en el número 73 de la revista Eivissa. Això vol dir moltes coses. Vol dir que la revista és, de tota Eivissa i Formentera, és la publicació consecutiva que du més temps publicant-se. Exceptuant el diari Eivissa, està clar. Però com a revista és la que du més temps. I si no m'equivoc, a nivell balear és la segona més longeva. Però a part, sent un poc justos en la història, la revista Eivissa té un precedent que és la revista Eivissa, que era la revista que editava l'Institut d'Estudis Eivissencs. Aquesta revista va començar l'any 44 i es va anar publicant una sèrie d'anys. Va arribar fins als anys 50. La revista Eivissa, amb aquesta denominació, va tornar a aparèixer l'any 72. A finals del 72 la revista estava enllestida. Això va conduir l'Institut d'Estudis Eivissencs a dur a terme una exposició a la nostra sala que vàrem inaugurar la tardor de l'any passat, la tardor del 22. Una exposició que ens va costar molt d'organitzar, però ens va donar moltes alegries perquè vàrem poder treure des arxiu un munt d'imatges, revistes i sobretot persones. Perquè la revista Eivissa, per molt que sigui una revista d'Eivissa, de Formentera, d'història, de sociolingüística, de natura, de literatura, etc., és una revista de persones, perquè la fan persones. Els col·laboradors són més d'un centenar. Els directors han set més de 10. Ja han passat i passen i passaran moltes persones. I doncs va dar molta alegria fer aquesta exposició, que per les cares que veig, la majoria dels que estava aquí la van poder visitar a la nostra sala. També ens va dur molta de feina perquè era una exposició amb un alt contingut gràfic. A la revista Eivissa haureu observat que cada portada és diferent i les portades són atractives, són llamineres, i nosaltres duim molts anys alternant un quadre, normalment un quadre, amb una fotografia. Si no és un quadre, pot ser un relleu, pot ser una escultura, però normalment és una obra pictòrica, una obra artística, i després també una fotografia, que també és una obra artística. I anem alternant. Les primeres, ho he de dir, les primeres portades de la revista Eivissa els dissenyava el meu pare a casa, artísticament, manualment, com es feia abans, amb un cúter, amb un portamines, amb un rotulador Edding 04, superfi, i anava fent, i quan ho tenia fet anava a impremta, en blanc i negre, això sí, menys la portada. Eren
era una altra època. Ara pensar una cosa, l'any 72 encara teníem dictadura, té mèrit que traguéssim una revista, la majoria dels quals continguts estaven fets en català, no tots, la majoria, i teníem temàtica lliure. Sí que va haver algun incident que ara podem passar per alt, va haver algun petit problema, però va ser una revista que va poder anar endavant, va tirar endavant i després va tenir una trajectòria molt llarga, fins a arribar a avui. Avui duim ja 73 números. 50 anys de revista d'Eivissa, 73 números i estem a Sant Antoni. Bé, vàrem encarregar a en Maria Rafal que us acompanyés a la presentació. La presentació normalment la fem el Consell de Direcció de la revista, que som Enric Ribas, jo mateix, en Gerard Mora, la Marga Torres, sempre el fem normalment Enric Ribas i jo, i una tercera persona que ha col·laborat en la revista, la qual convidam a presentar la revista, que en aquest cas serà Maria Rafal. Però avui hi ha una altra persona que us ha d'adreçar una salutació, i és que pensam que el Portmany us ha de dir alguna cosa. I per tant, ara cridaria el seu president, en Nacho Andrés Rosselló, que m'hagués un moment a fer-vos una salutació. Buenas tardes a todos, gracias Maurici. Primer agrair a l'Institut d'Eivissenca que ha fet aquest article aquí a la revista número 73. Agrair a Maria, que també us està fent el llibre, que presentarem quan el tenim acabat, que s'hagi pogut dedicar aquestes dos o tres pàgines a aquesta revista. I bueno, per nosaltres és molt important, com a club referent a Sant Antoni, tenir 100 anys, poder-li complir 100 anys més, que no ho veurem nosaltres si ho vol o si no pot, ja ho veurem. Però bueno, al final el Portmany és un referent a nivell esportiu i social del poble. Seguim fent activitats amb els alumnes joves principalment perquè puguen ser educats amb una sèrie de valors i amb molta humilitat. I bueno, al final nosaltres també hem anat cresquent, hem anat evolucionant, com se conten totes les històries, des d'un camp de terra que teníem en pedres per aquí, per el camp de la Sagrera, fins al dia d'avui on estem, que ha canviat molt tant tot el futbol i tot el món de l'esport. Però bueno, agrair una altra volta més a l'institut, també fer el tant Club Nàutic aquest any fa 50 anys, que tenim aquí el seu president i la vicepresidenta per allà darrere. I bueno, al final Sant Antoni sempre endavant. Moltes gràcies. Abans de passar la paraula a en Maria, sobre el Portmany jo volia dir una cosa. Penseu que és molt important aquest club. Hi han jugat i juguen molts al·lots i al·lotes. Hi han passat moltes persones. Molts de joves hem jugat a futbol, encara que sigui transitoriament. I quan pujàvem a Sant Antoni a jugar contra el Portmany, anàvem tots així de drets, perquè era el partit més difícil de tota la temporada. I on hi havia moltíssimes probabilitats que no només perdessis, sinó que haguessis perdent per una panadera. Almenys els meus adversaris del Portmany, els quals mantenen tots ells un bon contacte i reien molt i parlàvem, eren molt bons i jugaven molt bé, però no només jugaven molt bé ells, sinó els que els precedien i els altres, perquè hi havia una escola, és a dir, almenys estic parlant dels anys 80, el Portmany tenia un estil de joc, com el Barça de Guardiola després i altres, i això tots ho conservaven. Per tant, jugaven de memòria, i si faltava un jugador, l'altre jugador que el substituïa s'havia jugat també com l'altre perquè tenien un sistema molt ben establert, tenien molt bona disciplina, bons entrenadors, etc. Jo sé que Sant Antoni té en ment, almenys l'Ajuntament, tal volta fer un altre camp de futbol. Jo no som qui per discutir. Ara m'agradaria que continués on és, simplement per una qüestió de memòria personal. És un dels pocs camps on he pogut fer un gol. Quan jugava de juvenil i a més des del mig camp. Així que per jo aquest camp m'ha dut molts records, no només perquè he jugat 6 anys de la meva vida, sinó perquè ara no ho sé, però quan jugàvem a futbol, els juvenils i els infantils, normalment anàvem a veure els partits de tercera i de segona B. I jo pujava quasi cada diumenge a veure el Portmany a tercera. I era un autèntic espectacle veure el Portmany a tercera jugar contra equips mallorquins i marroquins. Era tercera divisió, però jugaven molt bé i hi havia el camp era ple
i podies venir, t'ho passaves, era un espectacle, vull dir, i no mos plantejaven que aquella es Carramà i que fossin, no, cap problema. Està clar que Sant Antoni en aquella època tenia més atractius, però aquest era un. I jo per això m'agradaria reivindicar, no sé què farà el Portmany, no sé què farà l'Ajuntament, però jo m'agradaria molt que aquest camp continués aquí. Bé, dit aquesta anècdota, te doneu una batalleta per separar una en Maria Rafal. Bé, moltes gràcies, Mauri. I també he de començar amb salutacions, com han fet tots, no? És problemàtic, aquests 50 anys de bona feina, especialment per la invitació que ens ha fet per aquest acte d'avui, a l'Institut d'Estudis Eivissencs, que hagi comptat amb jo per presentar aquesta revista Eivissa 73, i aquí em vull aturar un moment i vull dir que aquest agraïment vull aprofitar també per ser una mica reivindicatiu. Nosaltres estem al Portmany i l'Institut d'Estudis Eivissencs sempre he pensat que està massa dins d'IVA i això hauríem d'arreglar i m'agradaria que un acte com el d'avui fos una primera passa. Ja sé que Estudis Eivissencs, per exemple, la revista Eivissa, me'n recordo l'anterior, la van presentar en Sant Joan, sé que la festa de la nit de Sant Joan va rodant per tot allà on pot, però hauríem de fer més coses i demano més presència de l'Institut d'Estudis Eivissencs aquí a Sant Antoni. President, prengui notes. Bé, ja sabeu que jo m'estim molt l'institut, si no n'hi en parlaria. Jo he vist de prop aquesta tercera etapa, el 72. Jo estudiava batxiller a Vila, estava intern al seminari, però me'n record que mos deixaven sortir, en Mortera era el rector i en Pins administrador, estàvem ben protegits en aquest sentit i me'n record, amb Felip Ciré, ens trobàvem per anar a les classes de català que es van començar a fer l'any 72, que feien en Marià Villangómez i en Pep Marí. I que vaig viure de prop tot aquest ambient d'aquesta eufòria que jo crec que no s'ha acabat. Abans he parlat de la revista Eivissa, és una prova. La revista Eivissa, l'any 72, entre dificultats, va néixer la tercera etapa i ja en duim 72 números publicats. Això és interessant, és una història que hi ha escrita dins la revista Eivissa. Els premis de la nit de Sant Joan. És tan important el premi per la il·lusió que desperta inicialment entre escolars, per ara ja entre la població en general. I sobretot és importantíssima la col·lecció de publicacions de la nit de Sant Joan. És una col·lecció extraordinària, és com una petita enciclopèdia de tots els temes que interessen a tothom, des de noms de peixos, noms de pardals, refranys, que sé, no ho diré tot, però hi ha moltes, temes de les salines. Bé, actualment s'ha sumat un grup de teatre que està fent una bona feina dins el seu taller i crec que això serveix, jo ho he escrit en algun article, no només per mantenir la presència de teatre en català a Eivissa, sinó també perquè activa la producció d'autors dramàtics, veritat, Bernat? Prou. Per exemple. I també d'actors i actrius. Per tant, això és un valor actiu important que el vull remarcar.
també segueixen les excursions que es fan els dissabtes per tota la geografia. Aquelles excursions que amb tanta il·lusió feia doncs, Joan Marí Cardona. Veritat, Montse? Un record per nostre amic. I tant que sí. I bé, em vam vengut a parlar de la revista a Eivissa. Aquesta revista té 12 articles sobre temes ben diferents. Ja he dit jo que és com una enciclopèdia. Trobareu temes d'història, temes de naturalesa, temes de sociologia, poesia, i què? Tot. Jo crec que en Enric i l'equip de redacció també estan fent una bona feina, triant els articles, com els presenten. I què trobam? Per ordre com s'han publicat. Primer, ara ho comentava l'Enric, sempre hi ha sorpreses agradables. Hi ha un primer article molt ben documentat, escrit a 2 mans o 4 mans, vull dir, 2 autors, Antoni Ferrer Bartuza, un gran estudiós medievalista, i un micòleg, vull dir, un apassionat dels pebrassos, que és el Jaume Espinosa. Aquest article té el nom Urxella, Urxella, una paraula estranyíssima que la tenim aquí salvada. Una producció peculiar de la Formentera medieval. És un article que veritablement sorprèn. Té 2 parts. La primera la presenta Jaume Espinosa, amb tota una documentació molt rica i molt especialitzada, i després hi ha la part de documentació històrica amb tota la recerca que ha fet Antoni Ferrer, medievalista. Què era l'Urxella? Jo no sé si dir-li que era una alga, la definició és un líquen, i és curiós perquè fins al segle XV era un material molt buscat, costós, tan costós i tan interessant que els senyors de Silla d'Eivissa cobraven un impost a l'hora d'exportar-lo amb llenya, carbó, pega i altres matèries que sortien d'Eivissa. I què era això? Era un material, un líquid, que el secaven i el picaven i servia per tenyir llana, de llana i de seda. No en tenia ni idea, ho he pres amb aquest article. M'agradaria llegir-vos, perquè veieu l'interès que té aquest tema, com diu Antoni Ferrer que es preparava. Sorprèn, ara veureu. Diu, el procés d'elaboració del tint a partir de l'Urxella era aproximadament el següent. El líquen es netejava i se secava al sol. Una vegada sec, es capolava i es convertia en una pols que es passava per sedassos cada vegada més espessos fins a obtenir una pólvora molt fina. Es posava en un vas, es diluïa amb amoníac procedent d'orins, rebaixat amb aigua i es deixava fermentar. S'hi afegia sosa o potassa com a accelerador i, mantenint sempre tancat el vas, s'anava remenant la pasta, resultant cada 2 hores aproximadament per oxigenar-la durant uns 3 dies o més, durant els quals
El producte anava canviant de tonalitat, des del porpre fins al vermell violat intens 8 dies després. Fantàstic, hem descobert una cosa que no sabíem, Seguim. Després trobam un article que és continuació d'uns altres que ha anat fent Isidor Marí, i ja sabeu que Isidor era el fiol de don Isidor Macabig. Isidor ha heredat tot el seu arxiu, els seus papers, i surten moltes coses. Aquest article es titula Isidor Macabig en els anys convulsos de la guerra, 1936-1939. Sembla que en Macabig sempre va jugar a favor d'en Franco. Però la comissió, aquest comitè militar franquista, l'autoritat d'aquest moment, no s'acabava de refiar massa, sobretot amb allò que escrivia. I es veu que 2 vegades li van estirar les orelles i el van cridar a capítol, i llavors varen, és molt divertit el que explica Isidor, que el varen castigar a assistir a un acte d'exaltació franquista perquè quedassin les coses clares. Bé, és molt interessant la relectura d'aquests personatges. Com tots els humans, Macabig era el que era i es pot interpretar de moltes maneres. I penso que és molt polit i té un valor extraordinari que un parent seu de confiança com Isidor ens presenti aquestes altres facetes d'un personatge intocable, tots ho sabeu. Macabig, dins la història d'Eivissa del segle XX, era la comunitat indiscutible. Bé, un article llarg, molt ben documentat, molt interessant. Canvi de tema total. Un tema sobre les sargantanes. Ja sabeu que l'Antònia Maria Siré és una biòloga, és l'autoritat sobre les sargantanes d'Eivissa. Va fer la seva tesi doctoral estudiant tota la variació de les sargantanes que hi ha pels illots d'Eivissa, i això va ser la seva tesi doctoral, que la va fer, com dic, màxima autoritat en aquest tema, i ara la tenim a Eivissa, jubilada, i és una gran activista per salvar les sargantanes. Sabeu que les sargantanes estan amenaçades per aquestes serpents que han vengut amb les oliveres i altres arbres. Bé, mos presenta, cosa que també s'agraeix, es titula Captures de serps invasives realitzades durant el bienni 21-22 pel voluntariat SOS Sargantanes. Crec que és molt oportú que una persona especialista en aquest tema ens presenti els resultats d'aquesta associació de voluntaris. I a més, es veu que dona bon resultat. És interessant llegir-lo amb interès. Crec que l'Antònia Siré sap transmetre la preocupació que suposa l'amenaça de les sargantanes. Després ve un altre article d'arqueologia, Hort d'Espiladets, peremptòria revisió de l'arqueologia del Pla de Vila. Si mireu 50 anys endarrere, segurament que ningú s'imaginava que arribassin a sortir tants de materials d'arqueologia dins
la ciutat d'Eivissa i els entorns de la ciutat. Tot estava centrat en els Puig dels Molins i bé, els Puig de Valls, també alguna cosa, però poca cosa més hi havia. En canvi, amb aquests darrers 50 anys s'ha fet una quantitat d'investigació en arqueologia i moltes investigacions que s'han fet que guarden els materials. Jo, perdoneu si hi ha algun arqueòleg, però no he acabat d'entendre això dels arqueòlegs, és que dirigeix, agafa la caixeta de materials, no es pot tocar ningú, es guarda a casa seva no sé quants anys i de bon molta sort surt l'article o un llibret. No? Bé, per sort, en 50 anys sí que hem avançat, sabem moltes coses. I també hi ha una sensibilitat especial, i depèn tant per la societat com per les institucions que tenen competència damunt el patrimoni perquè les coses es facin bé. Bé, vull dir que aquí ens favora una nova lectura de la història antiga del Pla de Vila i de la mateixa ciutat d'Eivissa. És interessant la proposta. Hi ha un altre article que també m'ha cridat molt l'atenció, d'en Borja Moya Castillo, que es titula Centre d'Interpretació d'Història d'Eivissa. Això és interessant, aquests centres d'interpretació existeixen a molts llocs del món. Per Alemanya, per exemple, sobre tot el tema de persecució nazi, a cada portal tens un centre d'interpretació. A Eivissa jo crec que tenim prou riquesa històrica, s'han sumant totes les cultures que han arribat fins avui. Tenim moltes coses per estudiar i per ensenyar. Bé, jo dic que això és una proposta d'un museu virtual, que és una cosa molt moderna. Ara per internet podem viatjar dins qualsevol museu del món sense haver d'agafar un avió, no? Mira, aquesta és una proposta molt interessant, un treball que va fer ell de presentar aquest centre d'interpretació d'història. No sé com està, no sé si alguna institució ha assumit aquesta iniciativa o és una proposta que ha quedat com un treball de fi d'un, no sé si era un treball que feia ell d'estudi, no sé si de màster. I de màster, no? Bé, no hi pot faltar la part literària, 7 poemes d'Antoni Roca i a continuació un altre text una mica avantguardista, surrealista, diria jo, d'en Bartomeu Ribas, titulat Aforismes revoltats. El títol ja és una mica travessat. Bé, i llavors tenim un article sobre el dret foral d'un gran especialista que és en Àngel Custodio, que ara és el secretari del Consell de Formentera. El dret civil pitiús, desenvolupament i reconegut en la nova llei de successió voluntària de les Illes Balears. Un treball molt rigorós, amb un llenguatge jurídic que és adequat, encara que a vegades llegir-lo ens cansa. Bé, llavors, per descansar d'aquest article, tenim la veu d'en Bernat Joan, que amb aquest títol tan senzill, El garrover com a metàfora, ens convida a fer un viatge del garrover com un element antropològic, un referent per la vida d'Eivissa a través de la història, i acaba relacionant-ho amb una metàfora de sociologia, que és el seu tema, segons en Bernat, a part
de sociolingüística, que a la meitat és sociologia, també és un gran especialista en donar una visió sociològica. Per això el darrer punt i a part el titula Tanquem-ho amb la metàfora. És molt original. Bé, després, per refrescar una miqueta més, tenim la meva aportació, molt curta, sobre els 100 anys del Portmany. Jo crec que era oportú deixar escrit en una revista que el Portmany compleix 100 anys. Per això es titula La Societat Deportiva Portmany compleix 100 anys. Hi ha fotos d'equips, hi ha fotos de publicitat d'aquell temps i hi ha 2 fotos d'equips femenins de futbol femení de primers dels anys 70 i un anunci d'un partit que jugava normalment, perquè aquest és a les 11, vol dir que ja tenien llum al camp de futbol, ahir jugava el Sant Rafael i el Portmany, a les 9:30 de la nit i a les 11:15 un equip de futbol de dones, equip de casades contra equip de solteres. Hi ha l'anunci, aquestes fotos dels 2 equips. Qui va guanyar? Com us ho dic, para empatar. Aquí n'hi ha de jugadors. Mira. Molt bé. Llavors, tenim un altre article molt documentat, que és el text que va servir de base a una exposició molt polida en una conferència que va fer en Felip Siré sobre una història de les edicions d'impremtes i publicacions a Eivissa i Formentera des de la meitat del segle XIX fins avui. Un article molt interessant, molt interessant. I la segona part d'un altre article de na Rosa Vallès. Na Rosa Vallès sabeu que és historiadora. Ella havia fet la seva tesi de llicenciatura sobre el turisme a Eivissa, centrant-se, era dels anys 70, perquè era dels anys que ella estava estudiant, titulat Ciència i tècnica com a recursos, les comunicacions, segona part, turisme i agricultura, 1939-1978. Na Rosa, sempre que parla de geografia d'Eivissa, i li agrada molt la geografia, sempre presenta aquesta tensió, entre cometes tensió, les que estàssim barallats. Però sí que és veritat que si fem un estudi en la geografia es veu primer la rivalitat entre el camp i ciutat, però ara aquí afegeix també el canvi de vida en general d'Eivissa a partir del turisme. És interessant, val la pena perquè és una gran especialista en aquest tema. I hem acabat. Ara venen les instruccions per als col·laboradors de la revista Eivissa, que vull entendre que això és una invitació. Ara ens dirà en Enric, que és el director de la revista, i jo per part meva agrair-vos la vostra paciència, aquest gest d'haver la revista Eivissa a Sant Antoni, i repeteix la meva reivindicació. Volem més presència d'activitats i d'estudis eivissencs a Sant Antoni. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Bé, a veure, jo no he vengut a Sant Antoni a jugar mai.
Però en Maurici m'ha recordat els anys que havia de portar el meu fill, que jugava amb l'Insolà i quantes vegades havia jugat contra el Portmany i l'havia de portar aquí. I per cert, aprofit que una cosa que en aquest cas és bona, no haver sentit mai cosa... A mi m'escandalitzava quan anava amb el meu fill a jugar a segons quins camps i sentia alguns pares com cridaven els boixos, com si fossin professionals de primera, exigint unes coses, insultant-los. I això aquí no ho he viscut mai, espero que encara no es produeixi, que és un bon senyal. Bé, parlem de la revista. A més més de 10 directors i més de 100 col·laboradors, també és correctors, no els obliden, perquè fan una feina que és important perquè tingueu aquest producte en ses mans, que realment crec que és un bon producte. Com que ja us hem parlat de la revista, gràcies Marià per el detallat comentari que has fet dels articles, jo el que us volia comentar és una mica per damunt. Fixeu-vos que de vegades quan assolim una xifra important, 50 anys per exemple, o que sé jo, arribar a guanyar una lliga, arribar a darrer partit, que ja tens els punts assegurats, no? Sembla que després et relaxes, no? I en aquest cas també... No és una alarma perillosa. Bé, en aquest cas també podria haver-se donat el cas de dir bé, hem arribat a 50 anys, ara ja anirem fent. No m'ho relaxem. Continuem amb el ritme de les revistes ensany, sent regulars, els nostres col·laboradors també continuen amb el ritme de... Això és bo perquè jo crec que la gent s'ha acostumat a que en els darrers anys complim amb això de les 2 revistes ensany i per tant ja tenen la certesa que si no surten aquesta revista perquè m'ho han enviat tard, sortiran l'altra i que... Perquè clar, la gent que escriu, quan li diuen aquest article no surt i no saps quan sortirà, la gent es desanima. Però si sap que sortirà, si no d'aquí un mes, d'aquí 7, és diferent. De manera que jo crec que això és bo. Jo crec que aquí l'important de la revista, a part d'aquesta regularitat, és que estan donant una continuïtat. Aquests 73 números donen continuïtat en aquella revista Ibiza que va crear en principi la societat Ebusus, els primers 29 números, que eren números molt modestos, si ara els veiéssiu, diu, home, eren revistes que potser tenien 7 pàgines, 10 pàgines, però que donaven feina també, perquè en aquells temps una revista no es feia com ara. Avui en dia entràvem en un ordinador, maquetes, si saps com maquetar, saps col·locar les fotos, estan escanejades, en aquell temps no era així. Hi ha alguna revista Ibiza de la primera època, Ibiza, de la primera època, que les fotografies en color d'alguna exposició estan fetes, no sé com està imprès, però estan impreses en color i enganxades damunt. És a dir que realment era una feina artesanal, encara que vegem que diguem són 29 números però molt poques pàgines, però que donaven molta feina. Bé, aquella revista, clar, un dels promotors va ser Macavich, ja n'hem parlat, i hi havia un jove, Vivian Gómez, que ell començava a col·laborar. Era jove, però ell començava a escriure poesies i després algun article sobre la manera de parlar a Eivissa, escrit en castellà, clar, no ho podia escriure d'una altra manera, en català només li deixaven escriure alguna poesia i algun tema de refranys podia sortir en català, però en aquella època tot havia de sortir en castellà. Fins i tot si feia un article sobre Eivissany, l'havia de fer en castellà. Bé, jo crec que és això, que donant continuïtat en aquella revista que va sortir primer amb aquell nom d'Ibiza, amb 29 números, després ja va passar, com ha dit en Maurici, a l'institut, que en aquells moments era l'Institut d'Estudios Ibicencos també, que a més van sortir 6 números, i finalment hi ha aquesta revista Ibiza en 73, que ja déu-n'hi-do, 73 ja, a més ja, no és una revista en 50 pàgines, és una senyora revista que molta gent, a molts de llocs, tindrien enveja de tenir aquesta publicació com tenim aquí a Eivissa. Bé, fixeu-vos que hi ha una portada que és d'en Pere Planells, i jo parlo de continuïtat perquè m'agrada remarcar la continuïtat. La portada d'en Pere Planells, en Pere Planells ja col·laborava pels primers números de la revista, que era un jovenell, era un home que encara no devia estar estudiant a la universitat, i ja pintava molt bé i feia exposicions. Ara viu a Mas de Barberans, a Catalunya, ve aquí de tant en tant, perquè clar, com a Eivissenques ve sovint, i bé, aquesta portada és una portada preciosa que ens fa servir per aquest número.
Continuïtat. En els primers números hi havia, per suposat, a la revista Ibiza hi havia els articles del Macavitx, històrics. Després, la revista Ibiza, Macavitx ja, com que va morir l'any 73, ja podeu pensar que la revista a Ibiza no va tenir temps de col·laborar. Però va ser substituït per un Mari Cardona, sòlid, que estudiava la història també molt documentadament, i quan eren temes ja més d'arqueologia teníem articles de Jordi Fernández en el principi, i ara avui en dia ens trobam que tenim articles d'en Torres Peters de vegades, que tenim articles d'Antoni Ferrer Bárzoza, que tenim articles també d'arqueòlegs com en Joan Roig, que ens parlen, per cert, en aquest article, per mi m'ha descobert una cosa. Jo encara em pensava que, com deien aquells alemanys que havien fet un estudi en cates, diríem avui en dia per entendre'ns, arqueològiques, per saber per on anava la línia de la mà en època púnica, ells deien que anava per el carrer Madrid, pràcticament. I clar, aquest article ve a dir, no, potser anava a prop, però no per el carrer Madrid, perquè aquesta construcció que estudia aquí en aquest article estava més prop de Cap Fonoll, més prop d'Ignasi Valles, per tant, ja no... Per això diu que s'ha de replantejar, no? L'arqueologia d'Esplà de Vila, crec que és important que anem publicant coses d'aquest tipus. Articles de natura, recordo els primers números amb aquells articles d'en Cuvier sobre la fauna endèmica de les Margalides, per exemple, no? Les illes Margalides, i ara ens trobam amb aquest article de Jaume Espinosa sobre la Urxella, però no fa gaire també em feia sobre les memòries micològiques de totes les excursions que anava fent, vull dir, i que ha trobat endemismes d'aquí i pebrassos, perquè no són pebrassos, però perquè ens entenguem fongs, que són raríssims i que els ha trobat aquí. Tema de biografies, ara és en Macavitx, abans eren altres biografiats. El compromís amb la realitat també, vull dir, els primers números hi havia aquells articles de defensa de les salines com a parc natural, ara tenim els articles en defensa de la Sargantana, vull dir, no ho hem deixat mai. Sempre hem seguit una línia coherent, naturalment amb alts i baixos, perquè això és com tot, com la vida mateixa. Tema d'assaig, això, aquesta proposta d'en Borja Moya, a mi m'ha recordat, encara que no és una cosa que s'hagués publicat en la revista Ibiza, que en els anys 70 hi havia propostes per aprofitar el matadero, l'escorxador, que allò el van tirar per avall, és una llàstima perquè era un edifici preciós. Però hi havia propostes també, de la gent més avançada en el món arquitectònic perquè aquell edifici es conservés i aprofités per altres coses. Hi ha una poesia. Inicialment hi havia això, ja ho he dit, en Guillem Gómez escrivint com un jove poeta a la revista Ibiza. Naturalment la revista Ibiza era com un poeta totalment consagrat. Però en el principi també començava Antoni Roca a escriure poesia. I poc després en Bartomeu Ribas, ara ja són poetes consagrats tots dos. I de vegades també publicàvem poesies d'altra gent que ens envien els seus poemes. Dret civil, recordes articles d'Antoni Costa Ramon també, les primeres revistes Ibiza, i ara en Àngel Custòdia, naturalment, amb un altre estil i amb una altra manera de... Però insistim en el mateix, no? Sociolingüística no pot dir que hi hagués coses antigues. Però tenim un Bernat jove, els primers articles en els primers números de la revista Ibiza, un Bernat que encara estudiava, que es preocupava per la sociolingüística, i ara tenim un Bernat madur que és capaç de donar-li 10 voltes a tot, no? Amb els seus articles. Història social, què us he de dir? Vull dir, és que aquests articles d'en Marià Torres mateix, sobre el Portmany, o d'en Felip Siré sobre el món editorial, això d'història social és una cosa que s'ha de recollir, la nostra revista ho ha de recollir i ho ha de divulgar i difondre. I, en definitiva, jo crec que amb això seguim el fil que va iniciar la revista Ibiza quan va començar, que era de divulgar la nostra cultura, de difondre-la, però també de ser una finestra oberta a la creació literària, com ho està sent, i també de donar la possibilitat que hi hagi recerca, perquè realment aquest article, per exemple, d'arqueologia, de recerca, de Sorxella, recerca, no hi ha res errat sobre això. És a dir, que són articles innovadors, nous, i crec que això és important, que hi hagi una publicació de la nostra revista que ho recull. Així que res més, moltes gràcies, ja us animo a llegir-la,
que continuï fins a 73 números més, que ja no hi seré, però la revista espero que sí, i que hi hagi gent que la continuï llegint. Moltes gràcies. Abans d'anar per acabat aquest acte, deixeu-me dir que estan preparant el número 74, per tant estan admetent encara propostes d'articles, animar-vos a ganes a redactar-ne i enviar-nos-ho, hi ha les instruccions. Aquest número s'hauria de presentar, si tot va bé, per novembre-desembre, ja faríem el número 74, ja ens atracaríem en el número 75, un número molt redó, molt polit. També dir-vos que l'Enric ara parlava de recerca. Esclar, si l'Institut d'Estudis Eivissencs ha d'estimular la recerca. Jo vull aprofitar ara un poc per recordar-vos que ja anem per la tercera convocatòria de les beques d'investigació. Que enguany acabam de presentar 3 beques que esperam que ara mateix hi hagi gent que s'hi presenti i que les puguem adjudicar per ser després dutes a terme i finalment publicades. De fet, 2 dels darrers llibres de l'Institut d'Estudis Eivissencs sobre toponímia costanera, un de Sant Josep i un de Santa Eulàlia, són el producte de la primera fornada d'aquestes beques d'investigació. També parlant d'història, ara he pensat una cosa, que és que seria de justícia que algun dia algú en la revista Eivissa fes un article sobre el Club Nàutic de Sant Antoni, que també és una institució molt important i que ara està complint 50 anys. Perquè més vell, més longeu, és el Club Nàutic d'Eivissa, però el Club Nàutic ja ha tingut algun article a la revista Eivissa. Ja se n'ha fet algun, però estaria bé que algun investigador, alguna persona mateix del club, algú pogués fer una aportació sobre la història del Club Nàutic i què aporta o què pensa el Club Nàutic sobre Turmany, Sabadia, Eivissa, etc. Això és un guant que deixa aquí perquè algun dia el reculli, perquè és molt important, penso, per Eivissa, recollir aquestes coses que tenen un significat social molt important. Està molt bé que a voltes parlem de coses de calat, de profunditat, coses estructurals, arqueologia, sociolingüística, etc. Però molta de gent, la seva vida gira entorn d'altres coses que no són tan majúscules, però que és el futbol, que és sortir a pescar, sortir a navegar, coses, el que deia, història social. Això cada dia es fa més, però estaria bé que això sortís endavant. També està pendent de fer una bona recerca de la història de l'esport a Eivissa, però això ja és una altra qüestió que d'aquí poc sortirà alguna cosa. Sense anar més lluny, espero que sigui enguany, no, Maria, tindrem un llibre sobre la història del Turmany. Això és molt important, perquè no hi ha cap club d'Eivissa que tingui un llibre publicat amb una història. Sí que és cert, i això aprofito molt per recordar-ho, que l'enciclopèdia Eivissa i Formentera, el qual l'últim director, en Felip Cirés aquí, amablement, ha recollit moltíssimes veus de clubs i esports. Però això no és suficient. Hi ha molta més cosa a recollir. Per tant, esperam amb David que aparegui aquest llibre de la història del Turmany. Bé, moltes gràcies a tots per haver vingut. Després demà és la nit de Sant Joan. Nosaltres enguany, me sap mal, Marià, però la celebrava a Vila. Tot i que hem rodat per tots els pobles i parròquies. Sí, hem vingut diverses voltes. Per exemple, a Can Bonet no fa molts anys, i a Sant Rafael tampoc fa molts, i en el poble hem de tornar, president. Però enguany anem a la Capelleta, anem a Esportal Nou, anem a la Vila, us convidem tots a venir de festa amb nosaltres divendres i sortiu de festa. Encara que no vengueu a Vila, celebreu la nit de Sant Joan, que és molt important, i ara mateix, quan acabem, tenim un petit pica-pica per acabar de celebrar aquest acte de presentació de la revista i aprofitarem un poc per parlar més de tot. Moltes gràcies.